Quereu recordar també que heu plantat cara al feixisme als vostres pobles, a les vostres comarques. Així que, endavant companys, contra el feixisme, el racisme i l'homofòbia, ni un pas enrere, no esteu sols, no tenim por, cap agressió, sense resposta! que em permeteu dedicar-li una cançoneta, dedicar-li tots junts esta melodia a uns amics que es van descobrir esta comarca, esta meravellosa comarca que és la Marina. Avui hem tingut la sort de dinar allí, en aquell raconet, un arròs negre de puta mare, a la Tamara, a tota la gent de Benidoleig, a la gent de la Gossa de Sabell, a la gent, als nostres amics de Pego, a la Clay de Pego i d'Oliva, i sobretot als germans i les germanes de la Vall de Gallinera del Raval, i dedicat, com no, te ho havia promès, Hanna, a Hanna de la Vall de la Guar, que avui complís anys. Vinga! I que visca la Marina! I que visca el País Valencià!